Després de l'èxit de la primera edició, Xeraco torna a celebrar la segona edició de la Fira de l'Esmorzar i del Cremaet. La zona de la platja ha albergat aquest esdeveniment que s'ha realitzat del 28 d'abril a l'1 de maig. La veritat que sí, un èxit la primera i no podíem fallar en la segona. Enguany adelantem un mes la fira, aprofitant la climatologia que tenim a Xeraco i que vinga la gent més pronta i desestacionalitzar el turisme en la platja. Va ser un èxit i este segon estem millorant les expectatives que teníem. Bueno, pues esta segona edició lo que constata és que s'ha assolit una idea nova, el convertir l'esmorzar en un motiu per a que la gent conega la gastronomia de Xeraco, que conega tot el que ofereix una destinació turística excel·lent com és la que ofereix Xeraco, i a més en portes d'una campanya estival que després de la campanya de Falles i de Setmana Santa, que ha sigut molt exitosa, promet a muntó i per tant una bona iniciativa que des de la Diputació de València, com no podia ser d'una altra forma, hem de recolzar. Com solen dir, quan apostem per lo nostre sempre és bé, i en este cas, pels valencians ho sabem, no? Que l'esmorzar és una cosa molt nostra, i així en Xeraco, Abelino i el seu equip pues, tingueren la fantàstica idea d'apostar per l'esmorzar i el cremaet, i en esta segona edició ja se veu, la veritat que ha sigut poca l'evolució que tinguem per a comparar-ho, però la veritat que se nota, no? En presència de mitjans de comunicació, en presència de veïns i veïnes, en presència també de concursants, i això va en marxa. Aquesta iniciativa va néixer per a fer valdre una de les tradicions típiques de la localitat i una de les begudes que s'ha consolidat en el ritual de l'esmorzar. Per a la seva organització s'ha tornat a comptar amb persones expertes del sector hostaler, que s'han encarregat de preparar 4 dies de festa. Enguany hi ha un puntet més en l'organització. És de veres que els hostalers són tots de la mateixa qualitat des de l'any passat, però sí que nosaltres hem organitzat, hem millorat, aprenent de les coses que tingueren l'any passat, i enguany està un 10 en totes les activitats que estem organitzant. El divendres 28 d'abril va tindre lloc la jornada inaugural amb les personalitats públiques que es varen encarregar d'obrir el concurs del Cremaet. Un concurs que ha tornat a comptar amb la participació en aquesta segona edició de diferents professionals provenients de la Comunitat Valenciana. Bueno, pues el cremaet, después de un buen almuerzo, un cremaet es todo. Es el café, después de un buen almuerzo, una buena comida, es el final del sabor de boca. Un cremaet es la representación de lo que es Valencia, con un arroz al forn, la paella y todo eso, lo que es la gastronomía valenciana. Un cremaet es como decir, ahora ya está, ahora el almuerzo ya está hecho. A ver, esto es no es una tradición, es una religión. Es una religión y nos representa a los valencianos como tal, el esmorzaret y como cúspide última del cremaet. Significa un pedacito de nuestro ser, ¿no? Un pedacito de nosotros. Fer-lo en ganes y en ilusió. I ja està, perquè els ingredients per tots és el mateix, fer-lo amb ganes i amb il·lusió. La Fira de l'Esmorzar i del Cremaet de Xeraco ha disposat d'una programació molt completa en un cap de setmana gran amb el qual el municipi ja ha començat la temporada estival.